Bona tarda. Continuem amb el tema de LibreOffice Calc. Ara farem el tema d'introducció de dades, que és continuació, també van començar també la setmana passada, i us explicaré una mica com fer la introducció de dades i ho farem amb l'exemple de Moodle, l'activitat de Moodle que teníeu pendent. Per això tornem una altra vegada a obrir el nostre Moodle. Me'n vaig de nou en el Firefox. En el Firefox me'n vaig a clicar, a cercar el centre en la pàgina web del CFHBA i dintre d'aquí me'n vaig en el Moodle, entro el meu usuari, la meva contrasenya, inicio sessió, me'n vaig amb el meu curs de Competic 1, i dintre de Competic 1 me'n vaig al final i baixo fins a on posa Introducció de dades al LibreOffice Calc. La documentació d'aquest apartat la teniu al mòdul 6, Introducció de dades. Si li cliquem aquí, ens endú a la pàgina web de l'Ateneu, on tenim la documentació. Teniu quatre apartats, que els anomena pràctica 1 a pràctica 4. A la pràctica 1 us indica quina és la diferència entre dades de text i dades numèriques. A la pràctica 2, com inserir text i esborrar text a les cel·les. A la pràctica 3, diferenciar entre dades calculables i dades no calculables. I a la pràctica 4, diferenciar entre dates i hores a l'hora d'introduir-les en el LibreOffice Calc. Bé. Tanco aquí i m'aniré a fer-lo amb la meva activitat, l'activitat que teníem. Si anem aquí a l'activitat, veiem que teníem una activitat que posava obre un nou full de càlcul, introdueix les dades com en l'exemple següent i després desa el document amb el nom exercici 1 pressupost i el teu nom i cognoms. El deixaré aquí, visible, i mentrestant me n'aniré al menú inici, baixaré fins a la L de LibreOffice en el menú inici i aquí obriré el LibreOffice Calc. Ja tenim el nostre LibreOffice Calc obert i començarem a escriure. Me'n vaig aquí, posa pressupost mensual, gastos, euros. Em posaré aquí a la primera cel·la, li dono a la tecla de bloc majúscules i començo a escriure. Si li dono a la tecla intro, veieu que automàticament em baixa a la cel·la següent, a la següent cel·la. Miro amb el meu Firefox, el següent que he d'escriure és gastos. Despeses. Segueixo amb bloc majúscules. Li dono a intro i em torna a baixar a la cel·la següent. Em puc desplaçar a la següent encara cel·la si li torno a donar a intro o simplement, si estic aquí, amb el botó esquerre del ratolí em posiciono a sobre de la cel·la següent i li faig clic. Segueix escrivint, menjar i beguda mensual, trec bloc majúscules, menjar i beguda mensual, li dono a intro i aquí hipoteca de la llar i altres despeses vàries. Hipoteca de la llar
intro, altres despeses vàries. Intro. I ara veig que aquí em demanen euros. Euros, 500, 600, 200. Em posiciono a la cel·la D, perquè la posició és a la cel·la D, bloc majúscules, euros, intro, 600, 500, intro, 200. Bueno, a l'inrevés, 500, 600, 200. Si m'equivoco, com en aquest cas, que m'he equivocat, em puc posicionar a sobre de la cel·la i simplement donant-li a la tecla suprimir del vostre teclat esborraria el contingut. Escriuria el contingut correcte, intro, li donaria a suprimir, esborraria el contingut i tornaria a escriure la quantitat correcta, intro. Anirem a veure, ara continuaríem. Total de despeses, ingressos. Em posiciono, total, perdó, si m'equivoco, evidentment, amb la tecla de retrocedir, quan estic dintre de la cel·la, puc retrocedir. Bloc majúscules, total, despeses, intro, ingressos, posiciono amb el ratolí, intro, nòmina del mes i altres ingressos 1.200 i 400. Però ara ho farem d'una forma diferent. Poso aquí, nòmina del mes, trec el bloc majúscules, nòmina del mes, però en comptes de donar-li a la intro, vaig a donar-li a la tecla tabulador, que la teniu a la part esquerra del vostre teclat. Nòmina del mes li dono a la tecla tabulador, perquè veureu que llavors ens desplacem, en comptes de cap a baix, ens desplacem cap a la dreta. 1.200, i ara sí, li dono a intro, i automàticament se m'ha desplaçat cap a baix. Nòmina del mes 1.200, altres ingressos 400. Altres ingressos, li dono a la tecla tabulador una vegada, dues vegades, ja estic posicionat a la cel·la i escric 400. Intro. D'acord, ara veiem que la columna és més petita que el tamany que s'ocupa el text. Per encabir correctament aquest text dintre la vostra columna, el que hem de fer és posicionar-nos en l'espai que hi ha entre una columna i la contínua, que si veieu, quan em posiciono entre totes dues, em surt una fletxa, dues fletxes, li clico amb el botó esquerre del ratolí i sense deixar-lo anar arrossego cap a la dreta fins on sigui el text. Deixo anar i ara ja automàticament tinc la meva columna correctament amb el tamany correcte. Si veieu, el text és diferent als números. El text sempre es col·loca a la part esquerra, mentre que allò que escrivim amb números s'està col·locant a la part dreta de la cel·la. Això és correcte, no hi ha cap problema, ha de ser així. Ara, vosaltres continuaríeu
el vostre exercici, la vostra activitat, li posaríeu aquí, fent doble clic, nom pressupost, d'acord? I hauríeu de gravar, de deixar-ho. Heu d'acabar-ho, Aquí ho hauríeu d'acabar, ens aniríem a fitxer, anomenadesa, buscaríem el nostre pendrive i aquí l'anomenaríem, tal com ens diu aquí l'exercici, exercici 1, pressupost i el vostre nom i cognoms. Esborro, exercici 1, pressupost, guió baix, nom i cognom. I li donaríem a desar. I ja tindríeu fet el vostre exercici. Ara ja podríem tancar, sortir del full de càlcul, ens aniríem a fitxer, surt del LibreOffice i dintre de la meva tasca m'aniria aquí on posa afegeix la tramesa, li faria clic. Baixaria una altra vegada, m'aniria a tramesa de fitxers, a afegeix, aquí penja un fitxer, navega, me n'aniria a la meva unitat de USB, al meu pendrive, cercaria el meu fitxer, exercici 1, pressupost i el meu nom, obrir, un cop ja l'hem adjuntat, li donaríem a penjar aquest fitxer i finalment desar els canvis i ja ho tindríem fet. Ja tindríem aquí que s'ha tramès la nostra activitat.